pebrover o fals pebrer. En castellà s'anomena falso pimentero. Doncs saps a què em recorda quan me'l mirava de lluny? A què? El desmai, per les seves branques penjant. Ara que ho dius, tens raó. En el nostre bosc tenim pebres mascles i pebres femella. Aquest, com podeu veure, té fruit, per tant és femella. És un arbre de fulla perenne. Sol mesura entre 6 i 8 metres. El fruit té un aroma similar al del pebre. És comestible, però només en petites quantitats, ja que és una mica tòxic. Té un gust picant que recorda el del pebre autèntic. Millor que no el provem, doncs. És un arbre originari de Sud-amèrica, concretament de Bolívia, Perú i Xile. En aquests països s'utilitza l'escorça i la resina del tronc, el fruit i la fulla com a medicina casolana. Floreix entre el maig i el juny. No us hi heu fixat mai que n'hi ha molts pebrevors plantats als carrers i als parcs de la ciutat? Això és perquè la seva calçada fa molt bona ombra.